Hola a tothom, benvinguts a És diumenge i parlem de salut mental. Primerament, em presento, soc la Nila López Escofet, activista en primera persona, activista obertament per la salut mental, contra l'estigma, i aquest canal té aquesta voluntat de lluitar contra l'estigma, parlar de salut mental, divulgar, sensibilitzar. I bé, espero que us agradi i que gaudiu del vídeo d'avui. A veure, el primer de tot, dir-vos que la setmana ha sigut molt intensa, i bé, ho intentaré ser breu. Primer de tot, agrair molt a la gent que m'està donant un cop de mà amb això del canal de YouTube, perquè jo no en tenia ni idea de YouTube, no soc usuària de YouTube, ni molt menys, i per tant no sabia que s'ha de fer el contingut en un dia concret, una durada concreta. Clar, compte, que hi ha regles a YouTube, d'acord? Doncs a partir d'ara us informo, no sé si us he d'informar o no, però jo us informo que els vídeos es publicaran els diumenges, perquè és un dia maco, és el dia de cloenda de la setmana, fem un repàs, ens preparem per la setmana següent. Per què no parlar de salut mental? Vinga. Doncs els diumenges tindrem vídeos, si tot va bé. I una crítica constructiva que em van fer és que no sóc prou entusiasta quan us demano que us subscriviu al canal. Així que vaig a ser molt entusiasta. Si us plau, si esteu interessats en la salut mental, per què no subscriviu al canal? Bé, això no és molt entusiasta, però no sé, escolta, si us voleu subscriure al canal, endavant, que ja suposo que sabeu com es fa, i quants més serem, doncs millor. Llavors, la setmana ha sigut molt intensa, perquè hem fet entrevistes de premsa, perquè hem començat a organitzar la ruta d'acte d'estat d'ànim, perquè he dibuixat una il·lustració, un autoretrat, que us ensenyaré al final del vídeo. Així, si us quedeu fins al final del vídeo, veureu aquesta il·lustració que he fet ràpidament, però bé, és una mica per plasmar el meu estat d'ànim actual. Vaig fer un autoretrat. De fet, és el meu primer autoretrat i mira, em fa il·lusió. I ja està. Ja us l'ensenyaré quan s'acabi el vídeo, perquè ara em fa una mica de vergonya, per tant, esperem. Llavors, també hem anat a la tercera fira de la psicologia organitzada per la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya, que es fa a Tarragona, no? Es feia divendres i dissabte. I vam anar i vam veure estants molt, molt interessants, i vam veure gent coneguda, perquè abans de publicar Estat d'Ànim, la revista, jo vaig començar un projecte d'activisme que era el PAP. És el programa de ràdio El PAP, que actualment encara s'emet. De fet, és la tercera temporada. El que passa és que ara he estat uns dies de baixa i no hem pogut emetre. Crec que l'últim programa era del dia 7 d'abril, em fa l'efecte, perquè ja ho teníem gravat i ho vam emetre. Però he estat de baixa i no he pogut preparar entrevistes ni fer res. No obstant, estem a punt de reenganxar-nos. Ja tenim programades 5 entrevistes per la setmana vinent i l'altra. Per tant, espero que en breu puguem emetre un nou programa del PAP. I us deia això perquè a la Fira de la Psicologia de Tarragona vam trobar Espercamp, vam trobar Espai Situat. Són entitats amb les quals hem entrevistat al PAP. Per tant, us passo el codi QR perquè si voleu entrar a la pàgina web de Ràdio Morell, el PAP s'emet per Ràdio Morell, doncs podreu veure tota la llista de programes que tenim. I, a més, a la fira vam descobrir una entitat que no coneixíem, un projecte que ens va fer molta gràcia, que no és que ens fes gràcia, jo vaig trobar molt interessant, que és l'associació Introment, que exploren els beneficis del mindfulness per la salut. Nosaltres, al PAP,
vam entrevistar a la primera temporada la Fontcal de Cots i el Javi Fontana, que són dos professionals de mindfulness, són dos coach de mindfulness. I sempre hem cregut que el mindfulness és beneficiós per la salut mental, per això vam fer aquestes entrevistes, per donar a conèixer aquesta tècnica i tots els seus beneficis. I ara, justament que hem trobat l'associació Introment, ens va fer molta gràcia el projecte que tenen i això. Llavors, d'altra banda, jo voldria llançar-vos una pregunta. Perquè, a veure, a l'altre vídeo us vaig parlar d'estat d'ànim, del projecte, de la revista, de l'associació Estat d'Ànim, Cultura i Salut Mental, i llavors ara tenim el canal de YouTube. I jo vull fer-vos una pregunta. La pregunta és senzilla. T'interessa la salut mental o no? No? T'interessa la salut mental i per què? Són dues preguntes, realment són dues preguntes. O per què no? Per què sí o per què no? T'interessa la salut mental? Comenta-ho. Si voleu comentar per què us interessa la salut mental, si és un tema del vostre interès, o si no ho és, per què no ho és? Per què no us interessa? Perquè, clar, jo penso, ara que estem començant a crear continguts pel nou any de publicació, la nova revista, i encara no estan tancats els continguts, encara podem incloure nous continguts, doncs val la pena escoltar les propostes que pugueu tenir. Si en teniu alguna, si teniu algun interès, doncs ho podríeu posar als comentaris o escriure'ns a l'adreça associacióestatdanim@gmail.com. Ens podeu escriure un correu electrònic, podeu contactar amb nosaltres i explicar-nos els vostres neguits quant a salut mental. Per què us interessa? Per què no us interessa? I si teniu alguna proposta de contingut, doncs endavant, benvingut serà. Per tant, escriviu-nos o contacteu amb mi. Llavors, tornant a la setmana intensa, aquesta setmana vam fer 2 entrevistes a premsa i vam fer una entrevista a Reus Digital i vam fer una entrevista a Diari de Tarragona. I ara, amb el vostre permís, us llegiré un fragment de la notícia d'ambdós diaris, perquè em fa molta il·lusió. Així que, mireu, el Diari de Tarragona diu així: l'objectiu principal de la revista és combatre la desinformació i els estereotips que encara envolten els trastorns mentals, com la falsa creença que les persones amb psicosi són violentes o incapaces de treballar. Segons la seva impulsora, el projecte vol oferir eines perquè la ciutadania s'informi millor i s'atreveixi a demanar ajuda quan sigui necessari. Crec que és molt important demanar ajuda. Ja ho hem parlat en els números del fanzine, quan la revista era un fanzine. Sovint no és fàcil, a vegades no trobes la persona adequada o no trobes l'organització adequada. M'agradaria que la revista fos, o que Estat d'Ànim, el projecte, fos útil per tothom que ho necessités. M'agradaria molt. No sé ben bé com fer-ho. És veritat que no sé ben bé com fer-ho. Jo ja us he dit que sóc activista. No sóc psicòloga, no sóc psiquiatra, no sóc una professional de la salut mental. Jo sóc activista. Però a mi m'agrada molt escoltar i a mi m'agrada molt intentar ajudar a les persones. Això sí que m'agrada fer-ho. I considero que és molt important. Per tant, jo em poso a disposició i poso el projecte a disposició per si això és útil per a algú. I tornant a les notícies, Reus Digital diu: la revista Estat d'Ànim, un projecte cultural i social dedicat a la divulgació i sensibilització sobre salut mental, continua consolidant-se al territori amb una nova presentació pública prevista per al dimarts 27 de maig a les 8 del vespre al Moments Restaurant Cafè Teatre de Reus. Ojo! Aquí entrem al segon bloc de continguts d'aquest vídeo, que és la ruta d'actes Estat d'Ànim. Ara us penjaré una meravellosa imatge on estan les localitzacions que tenim confirmades actualment per aquesta ruta d'actes Estat d'Ànim. Per què fem una ruta d'actes Estat d'Ànim? Per donar a conèixer el projecte arreu del territori.
Per què? Perquè a mi m'agradaria, francament, que arribés a tot arreu, evidentment, perquè confio plenament en que és un projecte potent, amb cara i ulls, amb continguts, amb informació contrastada, amb articles científics, amb una secció de neurociència, amb recomanacions, o recomanacions no, però podeu descobrir llibres, podreu descobrir projectes artístics, podeu descobrir o podreu contactar amb associacions, podreu veure el teixit comunitari que hi ha en salut mental. O sigui, crec que és una revista que té molts continguts que poden ser molt útils i que, per tant, ha d'arribar a tothom, clar que sí. I llavors, si jo pretenc que la gent de Barcelona, Girona, Lleida, Amposta, Cardedeu, qui sigui, coneguin la revista, doncs he considerat que és important anar a presentar-la. I això em fa una por terrible. Em fa una por terrible, però terrible. Vull dir, perquè clar, jo soc ningú, Estat d'Ànim és una revista que, bueno, té els seus subscriptors, però no és coneguda enlloc. Ara sortim al diari, d'acord, però vull dir, no tenim una gran repercussió. És un projecte local. És un projecte local que a mi m'agradaria, o sigui, és local, però que alhora m'agradaria deslocalitzar-lo. Vull dir, no vull que sigui local de Reus. O sigui, està molt bé que haguem nascut a Reus, però hem de créixer tot arreu. Vull dir, els orígens són d'aquí, però vamos, que és una revista per tot Catalunya, i és més, també es publica en castellà. Vull dir, hi ha gent de Saragossa que la compra, hi ha gent d'Alacant que la compra, per tant, també estem a Espanya. O sigui que a mi el que m'interessa és divulgar, sensibilitzar i que arribi al màxim de persones possibles. Bé, és igual, estic fent molta campanya i tampoc no és un vídeo per fer campanya. Aquests primers vídeos de YouTube, clar, ens hem de conèixer, us he de presentar el PAP, us he de presentar Estat d'Ànim, i estem en campanya de Verkami, evidentment, i intento a través de YouTube, per què no, donar a conèixer més el projecte. Sí, em sap greu, però potser faig venda, però és que és el moment. Anem a Reus, després passem anem a l'Espai Línia, a Barcelona, a l'Eixample, anem al Tarambana, a Cardedeu, i anem al Llar, a Amposta. I ara hi tenim pendents de confirmació Sant Boi, que estem pendents de confirmació, i Tarragona. Llavors, si tu tens un espai cultural o saps d'algú que ens pugui acollir a la teva ciutat i vols que vinguem, doncs contacta amb mi i ho organitzem. Perquè jo tinc moltes ganes de fer campanya, no és que sigui campanya, jo tinc ganes de difondre, jo tinc ganes de defensar aquest projecte, perquè és un projecte que em té el cor robat i s'ha de defensar, o sigui, s'ha de donar a conèixer a tothom perquè vegin que realment és un projecte que val molt la pena. I ara, ja per acabar el vídeo, perquè m'estic allargant molt i estem trencant les regles del YouTube, us volia presentar la il·lustració. Tachan, aquesta és la il·lustració, és un autorretrat i és una mica per descriure o per transmetre com em sento jo. Jo em sento ara mateix una mica a l'expectativa, perquè aquesta ruta d'actes d'Estat d'Ànim, que per cert anirem informant a través de les xarxes, a través d'Instagram, a través de Twitter, a través de LinkedIn, i penjarem els cartells dels actes. I bueno, jo em sento una mica com que, o sigui, tinc molta energia i tinc moltes ganes de fer-ho vull dir, jo aniria a la fi del món si calgués a presentar aquest projecte, de veritat. Però tinc molta por d'arribar i estar sola. I llavors em fa molta por estar sola, molta por. I per això tinc por, i a més, en aquesta il·lustració, veieu, estic jo a punt de trepitjar foc, a punt de trepitjar aquestes brases enceses, i que no sé si em cremaré o no em cremaré. Hauria pogut dibuixar una persona que cau d'esquena, a veure si l'agafen o no l'agafen.
Però no, jo no em sento així. Jo em sento que vaig a trepitjar flames, que vaig a trepitjar aquestes brases i la gent m'està mirant, perquè veieu que hi ha un col·lectiu allà mirant, que és una mica... Jo em sento una mica... clar, ara, com que faig difusió de les xarxes i això, sé que hi ha gent que m'està mirant, que no tinc ni idea de qui són, i no sé si em jutgen, si opinen, si difonen, si em critiquen, no tinc ni idea, evidentment. I em fa molta por. La paraula és por i llavors i respecte, por, respecte, i llavors vaig a trepitjar ara això, vaig avançar i no tinc ni idea de si em cremaré. Bueno, des d'aquí us voldria demanar, si fos possible, doncs que us animéssiu a venir a alguna xerrada, alguna presentació d'estat d'ànim i ens coneixem i jo estaria encantada. I a part d'això, avui el contingut ja sé que no ha sigut un contingut gaire de salut mental realment, ¿vale? Però també m'interessa si contesteu la pregunta, que la pregunta recordem que era t'interessa la salut mental per què, sí o no? Si contesteu això també podrem començar a generar contingut. Clar, no és fàcil arrencar i generar contingut. Jo no vull fer contingut a la babalà, no? Ha de ser un contingut rigorós, ha de ser un contingut amb cara i ulls. Llavors, jo no, de moment no he tingut temps de preparar un contingut sobre suïcidi, un contingut sobre esquizofrènia, vale? Per tant, doneu-me temps. De moment aquests vídeos són així, una mica de campanya i tal, perquè estem en el moment de Verkami, estem en el moment de donar aquest impuls al projecte, La idea és que us subscriviu a un bon producte de salut mental. I vinga, ho deixo ja perquè m'he fotut un rotllo avui. Adeu, bon dia i cuideu-vos molt. Bona setmana, ens veiem la setmana que ve.